Bon dia a tots i a totes, bon dia a tothom. Em plau avui com a president del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, acompanyat dels tres, ara està a punt d'arribar el doctor Vizcarro, president de Tarragona, però m'acompanya el doctor Vilaplana del Col·legi de Metges de Girona i el doctor Mur del Col·legi de Lleida. El motiu d'aquesta convocatòria és anunciar-vos que a partir d'avui anunciem la convocatòria del tercer congrés de la professió mèdica. És una iniciativa que ja va començar fa uns quants anys, ja fa més de 10 anys amb el primer congrés que es va celebrar a Sitges i un posterior que es va fer a Tarragona l'any 2008. Aquest tercer congrés que convoquem, el motiu essencial és revisar, com és l'objectiu de tots els congressos, en aquest cas, que no és un congrés científic, no és un congrés acadèmic, sinó que és un congrés professional, és un congrés de revisió i de propostes. És una posada, diguéssim, a debat, idees i propostes al voltant del paper del metge en el moment actual i, sobretot, tenint en compte el context que estem vivint. Nosaltres partim de la idea que s'han donat una sèrie de circumstàncies en els últims anys que s'han anat perfilant en les últimes dècades i, de fet, en els últims congressos ja ho havíem anat insinuant, però que estan precipitant canvis i, sobretot, expectatives, nous reptes, que tenen a veure amb la crisi econòmica, tenen a veure amb la recessió pressupostària, tenen a veure amb els canvis sociodemogràfics que té la societat catalana, que no són diferents dels canvis sociodemogràfics que tenen el conjunt de països del nostre entorn, les societats del nostre entorn, també canvis sociodemogràfics de la pròpia professió i la necessitat de repensar idees i propostes sota l'aposta que ho hem anat dient i repetint moltes vegades sobre al voltant del paper del metge, és a dir, la renovació del contracte social de la professió amb la societat a la que ens devem i servim, i en un context, insisteixo, de crisi també dels models d'estat de benestar, de models sanitaris com els que nosaltres tenim en el context europeu, i no plantejar-ho com un problema, sinó com davant d'aquesta situació la professió es repensa de quina manera manté a través dels valors que la configuren, els valors del professionalisme, que són els valors de l'excel·lència, que són els valors del compromís, que són els del cientificisme, que són els del rigor, el de la generositat, el de defensar un model sanitari de qualitat, equitatiu i, a més universal. Com tot això, la figura del metge, com a professional central o líder d'aquest sistema, doncs pot continuar exercint aquest paper, o com l'ha de poder continuar exercint i quines deures, si em permeten l'expressió, ens posem nosaltres mateixos en primer lloc per després també fer les demandes als responsables, als gestors, als polítics, a la societat també, què és el que posem al plat de la balança d'aquest contracte, no? Nosaltres pensem que en la sociodemografia nosaltres tindrem un perfil de ciutadans amb unes necessitats diferents, cada cop les estem veient d'una manera molt més clara. Són persones que, moltes d'elles, que acudeixen als serveis sanitaris amb problemes derivats de la cronicitat, és a dir, la nostra societat, diguéssim, és víctima o estem rebent les conseqüències de l'èxit de les polítiques sanitàries fetes durant dècades. Tant hem aconseguit que ser un dels països amb els índexs de mort i mortalitat infantil i d'esperança més baixos del planeta, amb l'esperança de vida més alta
també del planeta. Això es deu molt amb les condicions, òbviament, de vida que tenim, però també, i de manera molt nuclear, a les polítiques de salut que s'han fet en el nostre país en les últimes dècades. En aquest context ens apareixen un perfil de ciutadans que, a més, el concepte d'autonomia el tenen molt arrelat, que tenen accés a informació com no havien tingut abans els pacients, per tant, són coneixedors de les seves patologies cròniques que saben que els poden portar a situacions de discapacitat, amb un entorn moltes vegades familiar complex, en el qual hi ha a vegades situacions econòmiques, però també hi ha altres pacients o altres membres de la família amb problemes també crònics, amb una esperança de vida, com he dit abans, augmentada. Això fa que la demanda dels ciutadans, si posem el ciutadà al centre de la nostra atenció, necessita una aproximació per part nostra diferent, de comprensió diferent, segurament de treball més en equip, no només d'equip sanitari, sinó amb altres persones o amb altres professionals no sanitaris, una intervenció molt més comunitària, molt més en línia. Necessitem incorporar nous valors a la professió que tenen a veure amb la flexibilitat, amb la capacitat d'adaptar-nos a aquests canvis. No és tant, si em permeten, que el sistema sanitari, que el ciutadà s'adapti al sistema sanitari i als professionals, sinó que siguem els professionals i després el sistema sanitari el que s'adapti a les necessitats i els reptes que té la ciutadania plantejats. I això intervé un tercer factor, que és la introducció de les noves tecnologies. I aquests dies, amb el Mobile Congress, se n'han fet i se n'ha parlat molt, i té a veure amb la proximitat, amb l'ús d'aquestes tecnologies, uns ús de tecnologies que abans eren només pròpies dels tècnics o, si em permeten, ara dels professionals, no, són tecnologies que utilitzen els pacients, no utilitzen només els pacients més joves, nosaltres ens estem trobant que els sèniors també estan utilitzant aquestes tecnologies. Perdó, ara s'incorpora el doctor Vizcarro, president del Col·legi de Metges de Tarragona. Aquestes tecnologies permeten no només que el ciutadà estigui més informat, sinó interaccionar amb el seu equip assistencial, fer ús més també dels seus drets, i permet que les tecnologies ja en aquest moment estan permetent que es puguin fer visites virtuals, no cal dir consultes per internet, les pàgines informatives, que inclús es puguin fer visites al domicili no presencials físicament. Tot això, evidentment, és un món, és un horitzó que planteja la necessitat que la professió revisi com fer-ho, tenint en compte que nosaltres ens regim per un codi d'odontologia, que ens regim per unes normes de bona praxis, i com tot això, és a dir, quin és aquest capteniment, quin és aquest nou metge que la societat del segle XXI necessita. Diguéssim, aquest és l'eix central d'aquest congrés, i que això deriva en diverses ponències. 4 ponències que tractaran d'una banda això, d'una altra banda tractaran, òbviament, si tenim aquest perfil de metge, aquest perfil de professional, necessitarem instruments, necessitarem modificar els models d'organització que facin possible que aquest metge, que aquest professional, no només el metge, altres professionals, puguin tenir una aproximació sobre el pacient i el seu entorn d'una manera molt més adequada. Per tant, la segona ponència és una ponència que versa sobre com exercir el lideratge de la professió i com fer que, a través de propostes concretes, es modifiquin models d'organització per fer que els gestors clínics, és a dir, els clínics, comandin la gestió dels processos molt més del que ho fan ara i tinguin molta més capacitat de participació en la conducció i en la governança d'aquests centres. La tercera ponència versa sobre, fixi's que tot això és autorregulatori però també al mateix temps és a demanda externa, és quins instruments nosaltres tenim a la professió. Sabeu que per exercir la professió de metge s'ha d'estar col·legiat, per tant, com exercim aquesta obligatorietat de col·legiació perquè tinguem
puguem ser garants, continuar sent garants de la bona praxi davant de la ciutadania. I, per tant, revisarem tots aquests processos de formació de pregrau, de postgrau, i no cal dir-ho, tots els temes que facin referència a l'acreditació i a la recertificació, que és un dels objectius que també estem perseguint, per donar en aquesta balança del contracte social la part que nosaltres com a professió estem disposats a fer per donar la resposta a aquesta demanda que la societat ja ens planteja en aquests moments. I la quarta ponència és una revisió, una actualització del Codi d'Odontologia. Aquests serien els 4 instruments. Nosaltres, la novetat està en que nosaltres hem generat un congrés que no té precedents, almenys que jo conegui en organitzacions professionals, que és un congrés que finalment tindrà i se celebrarà a Girona el novembre d'aquest any. Es farà amb un plenari en el qual hi participaran, aquí de moment no hi ha cap novetat respecte als 3 congressos anteriors, perquè hi participaran metges que hauran estat escollits bàsicament el 80% per sorteig entre tota la professió. Per tant, serà un congrés molt representatiu. Però per augmentar aquesta representativitat i per accentuar la participació, nosaltres a partir d'avui, les 4 ponències, hi ha 4 equips redactors de ponències, en el dossier que us hem lliurat, doncs estan els noms, estan treballant en la redacció d'aquestes ponències que, quan estiguin enllestides, tindran accés als 40.000 metges de Catalunya. Per tant, nosaltres obrim a través de les tecnologies un procés de participació democràtica perquè tots els metges de Catalunya puguin intervenir, puguin participar, puguin dir la seva, perquè l'objectiu és que això no ho faci només un grup d'experts. La reflexió, el text, el faran gent, diguéssim, amb coneixement, amb pedigrí, per poder fer la reflexió. Però aquesta reflexió, si no la fem compartida amb el conjunt de la professió mèdica a Catalunya, és impossible que nosaltres puguem fer aquest canvi que volem en profunditat i, a més, no només en clau interna, sinó, insisteixo, en clau del sistema sanitari. Ja veuen que la pretensió potser és gran, però és que el moment que estem vivint exigeix aquesta resposta. I, òbviament, nosaltres sí que esperem la reciprocitat dels representants de la societat en el reconeixement, en el pla de la balança, el reconeixement no només de la confiança dels ciutadans, que la continuem tenint. Les enquestes indiquen que la professió més ben valorada per la societat és la professió de metge, i per tant és des d'aquesta confiança que també emergim amb l'autoritat de poder demanar si fem els deures, i en aquest congrés el que nosaltres volem és fer deures, imposant-nos obligacions i reptes, i el que demanem és als representants de la societat és que tinguin en compte que per aconseguir aquests objectius que a nosaltres ens semblen que són compartits i que són de benefici del conjunt de la societat, necessitem tenir eines que permetin l'exercici d'aquest lideratge i el reconeixement social i professional que el conjunt de la professió necessita. Aquest és l'objectiu d'aquesta roda de premsa, que és explicar-los aquest congrés, els objectius del congrés, i que ja a partir d'avui, si no vaig errat, Josep, la web del congrés ja està activa. Ara en aquest moment només són títols informatius, però bàsicament el que estem perseguint és que hi hagi en poques setmanes la redacció de les 4 ponències, donar informació als 40.000 metges de Catalunya i la possibilitat que puguin participar, i culminar finalment el mes de novembre amb el resultat d'aquesta participació donin els textos, l'aprovació definitiva amb un congrés com il faut en el Palau de Congressos de Girona. Perquè vostès es posin un exemple de fins a quin punt el debat que estem generant no és un debat tan filosòfic, que ho és, i no és conceptual, que ho és també molt pràctic. Miren, l'última pregunta de l'examen, una de les preguntes de l'examen MIR, de l'últim examen MIR que es va plantejar ara fa uns dies, com saben vostès,
precisament hi havia una pregunta i té a veure amb la reflexió que jo els dic, les tecnologies. Doctor, et puc agregar al Facebook? I això ho deia una noia jove, una noia menor, que està sent atesa amb un servei d'urgències i que en un moment donat té bon rotllo amb el metge, en el sentit de transfer, i li planteja un problema des del punt de vista bioètic i de competències no només de comunicació, sinó de com això ens afectarà. I li puc agregar en el Facebook? Doncs això són elements molt importants perquè això evidentment condiciona el que és l'estat de relació metge-pacient. En aquest cas, a més, hi ha un menor, per tant, com ha de ser aquesta relació, i per tant ens obliga a repensar molt amb aquestes eines com s'ha de fer, no només per ser garants de la bona praxis, sinó perquè això dona també una quantitat de potencialitat a les relacions i sobretot a la nostra pràctica molt gran. I jo els dic, aquests dies, per exemple, al Mobile, vostès saben que a Barcelona, a Catalunya, nosaltres hem fet algunes apostes en aquest sentit, de convertir-los com a referents mundials en l'àmbit de l'ús dels aplicatius i de les eines de les TICs en l'àmbit de l'exercici. Doncs bé, nosaltres som en aquest sentit receptors d'aquesta demanda i per tant no volem esperar a veure com ho fan els altres, sinó que volem fer en aquest sentit una avançada al conjunt de la professió a nivell europeu. Els britànics han començat a fer-ho, però ens sembla que nosaltres modestament podem fer una aportació i a més amb una fórmula que ho donen les tecnologies, que és aquesta, que tota la comunitat mèdica de Catalunya està cridada a poder participar i això sí que no té precedents en cap organització professional del conjunt de la Unió.